Això és un tema que es diu Vina. Vina, ballarem junts fins que el món s'acabi. Vina, farem que la música no pari. Vina, ens perdrem amb globus en la immensitat. Si bé seran dos ocells volant contra el temps que ens espera. Ei! Això que heu escoltat és Vina, un tema que vaig escriure fa molts anys, i avui l'he fet servir per presentar-vos el meu nou superinstrument. Està format per 3 sintetitzadors, 3 controladors MIDI, un micròfon i un ordinador. Els controladors MIDI no emeten cap so. Simplement envien les notes que jo trio cap a la targeta MIDI, de la targeta MIDI va a l'ordinador, i des d'allà jo puc fer el que vulgui. Una de les coses que faig amb els teclats MIDI és controlar els sintetitzadors. Bàsicament generem sons electrònics mitjançant canvis de voltatge. Aquest és un sintetitzador polifònic amb el qual toco acords. Aquest és un sintetitzador de baixos, i el toco amb els peus. I aquest és un sintetitzador molt versàtil que jo l'he fet servir per fer el ritme. Depèn de com configurem els cables, podem aconseguir des d'un baix a una melodia o un soroll estrany. Fent una combinació entre el micro i l'ordinador, aconsegueixo l'harmonitzador. Fa uns mesos vaig gravar totes les notes que puc fer cantant i les vaig entrar en aquest teclat. Aleshores, jo si el toco, d'entrada no fa res. És només quan m'apropo el micro que genera sons. Diguem bon dia, parem de dissimular. Mirem-nos de veritat perquè neguem la realitat. Mola aquests dies de confinament perquè sembla que estiguis cantant amb molta gent, saps? I llavors generen endorfines. Tirem una mica enrere. Us he explicat que amb aquest sintetitzador faig el ritme, però com que no tinc cap mà lliure, havia de trobar la manera de poder-lo tocar amb el peu dret. Llavors he agafat dos pedals i mitjançant un programa que es diu Max MSP he fet que puguin parlar amb el sintetitzador de ritmes. Molt el programa aquest perquè si tens temps pots arribar a fer qualsevol cosa que t'imaginis. Per exemple, ara estava intentant fer que cada vegada que toqui el pedal doncs envia el sinte un so diferent. El pedal dret no només dispara el sinte de ritmes, sinó que a més dispara una caixa virtual que la faig anar amb un altre programa de l'ordinador, que és l'Ableton Live. Ableton Live. Un altre element que he pogut escoltar en el tema és soroll blanc. L'he tractat amb una tècnica que es diu compressió en cadena. Cada vegada que toco el pedal, el soroll deixa de sonar. Diria que l'últim que em queda per explicar és com he fet el bombo. Realment no em quedava cap extremitat lliure, llavors vaig fer que cada vegada que toco el baix amb el peu esquerre, també sona el bombo. Si heu arribat fins aquí, us convido que tireu enrere amb el vídeo i que torneu a escoltar la cançó lligant caps amb el que us he anat explicant. Gràcies per passar aquesta estona confinats amb mi. Una abraçada! Ens perdrem amb l'obstana.